Bueno, sí. També sabem que el petroli s'acaba. I quan s'acabi, no sabem què hi haurà. Però sabem que ja no hi haurà petroli. Ara sabem que genèticament som poca cosa més que un cuc. Una mosca! I que més enllà del mar, lluny d'acabar-se la terra, encara hi ha un altre continent i un altre mar! I un altre continent! I un altre mar! I un altre continent? Ui, De gent. que ja s'ha començat a fondre. Ara sabem que els estrangers només són benvinguts quan aporten divises. I sabem que tot allò infal·lible acaba sent fal·lible tard o d'hora i que malgrat la voluntat dels déus que hem impactat, però continuarem odiant-nos els uns als altres, desitjant tot allò que no pertany i assassinant. Toma, toma, toma! Legal o il·legalment? Ara sabem que el centre de les coses és el mig. Excepte quan parlem de política! Sí. Aleshores, la dreta vol ser el centre. Sí, i el centre de l'esquerra, no? Sovinteja el que seria l'esquerra de la dreta. I del centre, del centre... És a dir, cap a la dreta? La perspectiva més aviat confusa. Sí, i és fàcil prendre punts de referència. Ai. Ara sabem. Ara sabem. Ara sabem, que ja no cal parlar de Guerra Freda, sinó d'escalfament global. I cal ser feliç. I inconscient, si un va de compres, a risc de ser infeliç si ser conscient de qui fabrica què. I quin és el preu en vides d'un cercell a unes sabates. Ara sabem que allò que en diem progrés no és necessàriament sinònim d'allò que entenem per